Bé, per a acabar el programa tenim així a Kauthar Talbilalmi, que després també se connectarà al telèfon, si la feina li ho permet, Laura Navarro, d'Apunt, que venen a parlar-nos de la Carta Ciutadana Antiracista que han enviat, primer enviat a associacions i persones interessades en la lluita antiracista i sobretot en els mitjans de comunicació, i l'han enviat a la direcció d'Apunt i a la presidència de la CAPSA, i venen a parlar-nos un poc de tot què és aquesta carta que volien aconseguir i la resposta que han rebut. O sigui que bon dia, Kauthar. Bon dia, moltíssimes gràcies per acollir-me aquí. Fa molt de temps que no parlo el valencià, així que... Sí, tranquil·la, tu ja saps que si pots parlar en valencià perfecte, si no en castellà, tranquil·la, tu com estigues còmoda. Muchas gracias. Yo me presento, me llamo Kauthar, soy politóloga, musulmana, hija de inmigrantes argelinos y estoy aquí porque junto a mi compañera Laura Navarro, que es investigadora social especializada en movimientos interculturales, en interculturalidad y que trabaja ahora mismo en el equipo técnico de Apunt, estamos intentando llevar a cabo esta iniciativa antirracista. Es una carta que hemos redactado ella y yo, donde estamos pidiendo la creación de un espacio mediático para que las personas, los colectivos que han sido históricamente discriminados, pues puedan tener su propia voz, podamos tener nuestra propia voz, ¿no? Sí, perquè al final, en la teoria i a nivell legal, tots els mitjans de comunicació, tots els públics, tenen que tindre aquest espai. O sigui, no és una cosa que se demane perquè sí, sinó perquè realment és una obligació que deurien tindre i no s'està complint. Por supuesto. En esta carta también hablamos del ámbito jurídico, el ámbito legal, ¿no? Que obliga, al final, Apunt es una televisión pública y obviamente debería de representar esa multiculturalidad, esa diversidad que existe actualmente en la sociedad valenciana. Es la televisión de todas y de todos. Y obviamente, más allá de ese compromiso social que debería de tener, también tiene ese compromiso jurídico. Y nuestra carta, pues también hablamos de todo, evocamos esas leyes, ¿no? Por ejemplo, la Ley 2/2024 de la Corporación Audiovisual de la Comunitat Valenciana, en su artículo 19, que habla de pluralidad, etcétera, etcétera, etcétera. Sí. I, a banda de l'espai propi, també la representació de la diversitat cultural al llarg dels programes, perquè no és només que fer un espai com dedicat només a aquests col·lectius, sinó que siga transversal a tota la programació de la televisió pública, ¿no? Sí, por supuesto. En esta carta pedimos que se cree este espacio y además también, por supuesto, solicitamos promover la diversidad cultural entre las y los profesionales también de comunicación dentro de la Corporación Audiovisual. Y obviamente pues estaría muy bien también que se incorpore en la redacción, en la presentación de esos contenidos audiovisuales, informativos, de entretenimiento, etcétera, etcétera. Sí, no, i també des d'un altre punt de vista jo crec que és molt interessant també com se tracten els temes, perquè sempre que apareixen persones de grups vulnerables moltes voltes es relacionen amb certs problemes o en la inseguretat o se relaciona la immigració en problemes que no tenen res que veure. Hauria ser, igual que es parla de qualsevol altre col·lectiu, en temes de tot tipus, de salut, d'educació, de cultura. En aquest cas siempre se relacionan en los mateixos temas. Sí, la verdad es que tristemente, yo soy hija de inmigrantes argelinos, he nacido aquí, soy valenciana, soy española, soy musulmana y hay mucha gente a la que le cuesta concebir esa realidad. Existimos aquí, somos segundas generaciones, aunque no me gusta hablar mucho del término generaciones, pero sí es verdad. ¿Por qué no? Perdona. Porque al final también formamos parte ya de aquí, no es como que... se marca como y al final ya formamos parte de esa sociedad, no somos generaciones distantes, ¿no? Pero bueno, el caso es que pues he vivido en mis pieles y la vivo todos los días, esa discriminación, esa islamofobia, también se encuentra en los medios de comunicación, ¿no? En la forma, la narrativa es muy importante. ¿Quién tiene esa narrativa? ¿Cómo se narra? Quien la tiene el poder y se nos estigmatiza, se nos criminaliza, venimos aquí a delinquir y obviamente la mayor parte, es que por no decir, es que es la gran mayoría, ¿no? Es un porcentaje muy pequeño, pero obviamente pues con todos estos discursos de odio que no hacen más que proliferar,
pues nada, se nos criminaliza y es como que se nos ningunea, como si no existiéramos y estamos aquí para ganarnos la vida de forma digna, para aportar, porque al final esta también es nuestra tierra, es la nuestra tierra. Exacto, sí. Y a més és que y lo que tú dices, es una minoría la que provoca el pero igual que en la resta, o sea, también son, no es como decir que todos los valencianos son de una manera o de una otra y que al final también son valencianos. Por supuesto, esta es mi tierra y al final eso, lo que se intenta son crear líneas divisorias, se intenta dividir a través del odio, lo están consiguiendo y es muy triste porque lo notas en los comentarios, en las miradas y duele también recibir, pero por eso mismo más que nunca es necesario llevar a cabo esta iniciativa y contar con el apoyo de la sociedad también, porque al principio esta carta antirracista la hemos intentado llevar a cabo de forma asociativa, o sea, contar con el apoyo de asociaciones, entidades, académicos, y hemos contado con más de 20, sí, con la firma de más de 20 entidades, más de 30 personas académicas y que también están asociadas en el movimiento antirracista valenciano. Y hemos visto, hemos recibido una respuesta de Apunt muy vaga y lo que queremos es que acepten reunirse con nosotros, con nosotras, y por eso mismo, estoy aprovechando este espacio para intentar promover en nuestros siguientes pasos. Sí, o sigui, anem a parlar ja de la resposta. Sí. Exactament, què és el que vos han dit? Molt bé. Buena pregunta. Reconocen la preocupación por los discursos de odio, me permito leer, y dicen que comparten el objetivo de visibilizar la diversidad, pero rechazan implícitamente el espacio intercultural argumentando que la diversidad no puede estar circunscrita a espacios específicos. Una respuesta muy contradictoria. Se escudan en el marco de empleo público para no hablar de la plantilla racializada, porque también pedimos que hayan profesionales... Sí, perdona. No, que és dir que una representació entre els professionals, no només de lo que se veu sempre de les persones blanques, sinó que ja es un poc de representació de la diferència que hi ha ja en la societat. Sí, ja n'hi ha, ja existeix, hi ha fills i filles d'immigrants com jo, musulmans, romanis, afrodescendents, etcètera, que som, jo soc politòloga, periodistes... Podrien cridar-te perfectament per a qualsevol programa o el que siga i no criden a aquestes persones. No ens criden, no hi ha interès, no hi ha interès, però per això mateix... Estava dintre d'una de les reivindicacions de la carta. De la carta, sí, és molt important. Y nada, decían que no podía estar la diversidad circunscrita a espacios específicos, se escudan eso en el marco de empleo público, en fin, un montón de excusas que sí que están de acuerdo en el diagnóstico, pero que evaden totalmente la cuestión que planteamos, nuestra propuesta, y no proponen tampoco soluciones. Es muy, muy abstracta. En todos casos vamos a publicarla también, esta respuesta. Perfecte. O sigui, realment la resposta és sí, molt bé, genial, però no anem a fer res. Eso es. Vale, gran resposta. I aleshores, a partir d'ací, quin és el següent pas? Pues nada, ahora, hoy a día 4 de junio, hemos decidido junto a mi compañera Laura abrir la campaña de recogida de firmas a nivel ya ciudadano, ciudadano, toda la sociedad. O sea, que qualsevol persona podrà adherir-se i signar i participar de la carta. Eso es. Pues eso, incluyendo también el ámbito estatal, porque es verdad que al principio, al final, la televisió valenciana volíem enfocar-ho més al ámbito autonómico, pero hemos visto que no nos hacen caso, entonces nosotras vamos a intentar hacer más incidencia. Claro, no? I al final tampoc és només un problema de la nostra, sinó que és també un problema general dels mitjans de comunicació i d'altres autonòmiques que també estan en la mateixa situació. Sí, això mateix, y esto no es nuevo, en TV3 ahora mismo existe un plan de ¿cómo se dice? De inclusión, de igualdad, que se ha implementado, sí, y está muy, pero que muy bien.
es un plan de 2025 a 2028, porque al final, pues en la sociedad catalana hay más de un 28%, el 28% es la cifra, pero es incluso más alta esa cifra de personas migrantes o de origen migrante que forman parte de esa sociedad y entonces... És un percentatge molt important com per a no estar inclòs en la televisió pública, clar. Y por eso mismo, que ya existe, se puede hacer, se puede llevar a cabo este plan de diversidad, bueno, obviamente adaptándolo a nuestro ámbito autonómico, pero no es una iniciativa extraterrestre o... No s'està demanant res impossible ni... No, simplement agafar, inclús el mateix podria ser, mira, este pla ja existís, podem aplicar-lo així, parleu amb nosaltres, ens diem com podem adaptar-lo i ho fem. Por supuesto, y al final eso, que se nos visibilice a nuestros colectivos y todo lo que aportamos aquí, todo ese legado histórico también. Bueno, en fin, hay tantas cosas y como existen esas barreras, no nos conocemos, no hay algo ahí que falla. Más allá de esos discursos de odio que, vamos, es que no hacen más que polarizar la sociedad, pues también existen barreras, eso, de ignorancia. Es una cosa muy niña y si obviamente nos dan este espacio, pues todos esos estereotipos, todas esas barreras van a poder pues quitarse. Sí, perquè al final una part fonamental és l'educació, però també una altra fonamental és els mitjans de comunicació, perquè al final, dia rere dia, en un discurs només el que n'hi ha ara mateix, que és el d'odi i el basat en els estereotips, al final la gent és el que se queda. Si no n'hi ha una altra banda que se faci públic el discurs que nosaltres volem defendre, que és el de la igualtat i el de la diversitat i el de representar la realitat que hi ha ara mateix i que és molt important i que a més no és un problema, sinó que ens enriqueix. Quanta més gent diversa hi ha en la societat, molt millor per a tots. Por supuestísimo. Y nada, volviendo, sí. Pues nada, ahora hoy ya 4 de junio hemos decidido pues abrirlo, como he dicho, esta campaña a nivel estatal. Y nada, pues aprovechar este espacio también para decir que lo que buscamos es recoger firmas para que de aquí al 18 de junio, justamente que es el Día Internacional para contrarrestar los discursos de odio, pues vamos a hacer pública esta carta con el listado completo de firmantes, compartiéndola también en redes sociales y enviando notas de prensa a medios de comunicación para que al final se hagan eco de nuestras reclamaciones y de la respuesta de Apunt. Perfecte, sí, nosaltres també en la descripció del vídeo posarem tot el lloc on podeu signar la carta i ens veu tota la informació per a que tot el que vulgui signar i s'afegir-se a aquesta reivindicació tan necessària puga fer-ho. Moltes gràcies, Verónica. I bueno, estem pendents a veure si Laura pot finalment connectar-se i afegir alguna cosa més al d'esto, però... Perfecte. Però bé, una cosa que jo volia preguntar-te és... Està clar que se dirigeix a la direcció d'Apunt perquè és la que ara mateix està, però sí que és evident que està molt marcada ideològicament pel govern que hi ha ara mateix. Aleshores, realment, quan es va fer aquesta carta, en part ja sabíeu que no anàveu a tindre resposta, sí. Supose. Sí, la verdad es que nos sorprendió, fue una grata sorpresa el haber recibido una respuesta, al menos, incluso. Clar, sí. És com de, jo pensava inclús que no dirien res. Eso sí. I és com, almenys hi ha una carta, però clar, és com un esforç per quedar bé, però realment la carta el que diu és que no van a fer res. I al final és com, pues per això quasi no feia falta respondre, però almenys està el document. I també a nivell públic està molt bé que hi hagi un document per a poder dir no, és que no ens fan cas, no. Tenim el document de la persona d'Apunt, que és la resposta que ha fet, i podem dir què és el que ens han dit. No és que nosaltres estem dient, no, és que Apunt no, sinó hi ha un document oficial signat i ells el que ells han dit. Si no volien dir això, es lo que n'hi ha. Eso es. Ese es nuestro objetivo. Seguimos siendo optimistas, al final. Es posible, no estamos pidiendo eso, estamos pidiendo, también forma parte de nuestros derechos, porque como estoy diciendo es una televisión pública, es de todos. Exacto. Y de todas, y no estamos pidiendo nada del otro mundo, pero somos optimistas de que esto se va a sacar adelante. Sí, o almenys optimistes de que hi hagi una reunió, un primer contacte de dir, vale, no vos anem a dir que anem a fer ja alguna cosa, però se reunim i parlem del tema i per almenys alguna proposta, no?
sí que podría ser. Sí, vamos, ese sería el objetivo, por supuestísimo, que acepten reunirse con nosotros, con nosotras, reunirse también, porque al final esta es una iniciativa colectiva, entonces sería con estas entidades, o sea, quiero decir, al final no es algo que estemos llevando a título personal, es algo que queremos cuanta más implicación mejor, y sería reunirnos con ellos y, pues bueno, al final visibilizar y poquito a poquito crear ese espacio. Sí, perquè al final la lluita antiracista és que és una cosa de tots, a nivell individual, per supost, però també al final totes les associacions que hi hagi a nivell social o de mitjans de comunicació o de qualsevol tipus d'associació que estigui interessada, seria genial que s'adherir a la carta, perquè quanta més força hi ha, segur al final fan més cas, al final és com la protesta de l'educació, quan més cas, més gent s'afegeix i més soroll se fa, al final reaccionen d'alguna manera i ha que obligar-los a que responen. Sí. I crec que ja tenim a Laura, a veure si podem... vale, no, pues primer una xicoteta pausa. Bé, doncs finalment he pogut connectar amb Laura i hola Laura, què tal? Com vas? Molt bé, moltes gràcies Verònica i Julio per l'espai que ens doneu en Ràdio Rusafa i a CICOM per descomptat, perquè si no seria molt complicat, no? Poder comunicar la iniciativa a quanta més gent millor. Jo només volia fer un apunt, perquè ho ha explicat molt bé, Causa, Sí. per agrair a totes les associacions que s'han sumat, perquè sense la força de les associacions jo crec que ni tan sols haguem respost. I volia dir els noms, ACOEC, Associació Intercultural Candombe, la Essència Marroquí, ACICOM, BDS, País Valencià, Casa Marruecos València, Centro Cultural Islámico de València, CIM Burkina, Colectiva Feminista Antirracista de Mujeres Migrantes en Valencia, Fundación Interred, Infancia Desfavorecida del Món, Intersindical Solidària, Joves Sòlides, Morbès Reacull, Plataforma per la Memòria del País Valencià, Unió de Periodistes Valencians, Berberipen y bueno, más personas de otras asociaciones vinculadas que bueno, han firmado a título individual, pero que también hay detrás pues muchas entidades que están trabajando desde el pueblo gitano, desde comunidades afrodescendientes y desde otros pueblos históricamente discriminados. Entonces, nada, que quede claro el agradecimiento y animar a que hoy mismo, después de la entrevista, publicaremos el formulario para hacer pública la respuesta de Apunt y la nueva carta que hemos querido enviar y ampliar la firma a toda la sociedad, no solo aquella más vinculada a la lucha antirracista, sino también a toda la ciudadanía, no solo valenciana, sino también estatal. De manera que ojalá se pudiera contagiar este movimiento a otras televisiones o radiotelevisiones públicas y poder hacer lo que también se ha hecho en otros países. En Francia, por ejemplo, hubo un movimiento que se llama Pour les écrans contre les écrans pâles, que tuvo mucho éxito y gracias a ellos se llevaron a cabo acciones positivas en materia de diversidad cultural en muchos medios públicos. Y en Cataluña también el movimiento asociativo ha sido siempre muy activo y ha conseguido cosas como explicaba Cáuzar, ¿no? del plan de la diversidad. Entonces, pues animamos a que esta pequeña, pues quiere ser una pequeña mecha, como si dijéramos, ¿no? De algo un poquito más grande, y si no, al menos que no quede por nosotras, ¿no? Que al menos lo hemos intentado y a ver si nos escuchan. Sí, clar, perquè al final, com estàvem dient, la unió fa la força i es comencen aquestes associacions, que moltíssimes gràcies a totes les que han signat, per supost, i també a partir d'ahir a totes les que es vulguin afegir i qualsevol persona que estigui interessada. És una lluita que ens implica a tots i a totes i el d'ampliar-lo a nivell estatal també me pareix molt interessant. El que estaves comentant, en Catalunya tenim un exemple de lo que es pot fer, però també hi ha moltes altres televisions que, com la nostra, que no pareix que estiguen molt per la labor de contribuir, i així jo crec que si s'amplia la signatura a nivell estatal també podran pressionar a les seves pròpies televisions per a que comenci el canvi, no? I quanta més gent s'adherisca, millor. Així que moltíssimes gràcies.
i aprofitar també per a fer molta pedagogia, no, amb els periodistes i les periodistes, no, que molt sovint no es donen compte del racisme estructural que existeix i, per tant, si no podem detectar que hi ha racisme, doncs no es poden donar compte de tots els temes que queden invisibilitzats, que no es tracten, i perquè és molt important, aquí donem la veu, però també quins temes ixen i quins no ixen, no? Nosaltres vam fer un llistat de notícies que durant 8 anys de vida de punt no han sigut tractades mai, i moltes vegades és ja no per una intenció, no, voluntària, sinó perquè per ignorància. Des de la redacció no es veu ni la prioritat ni l'existència d'uns problemes molt greus que n'hi ha una part ja molt important de la població valenciana, no? I també ser conscients que aquesta lluita que podria ser més cultural, no? Cultural i política, que una lluita per drets i condicions materials, és molt important si realment volem lluitar contra l'extrema dreta, no? Perquè, i contra els discursos d'odi, no? Perquè moltes vegades ens indignem, però realment està molt, molt relacionat l'augment de l'extrema dreta amb la invisibilització de certes veus i de certs col·lectius, no? I si realment ens considerem que no som racistes, doncs el més important també és parlar d'aquestes coses també. Clar, sí, no, de cara als propis professionals també moltes voltes tenim la culpa sense ser conscients, però perquè ens falta tota aquesta informació necessitem, com igual que el tractar els temes de perspectiva de gènere, si no tens aquesta perspectiva a l'hora de tractar els temes o de triar les notícies, tampoc pots visibilitzar. Així que és molt important també que els propis professionals siguin conscients per a poder fer aquest canvi tots junts. Sí, que sigui un espai de reflexió, per això comentàvem Causa i jo, almenys obrir el debat, ja no només per a exigir a les institucions, sinó també a nosaltres, no, població no racialitzada, no, debatre sobre la importància i el que ens juguem tots, no només les persones racialitzades, les comunitats històricament discriminades, en tota aquesta lluita antiracista. Fer-la de tots. Sí. I totes. Sí, exacte. Disculpe, sí, perquè hi ha molta violència ara mateix, hi ha molts problemes, moltes coses, molts atacs racistes, islamòfobs que vivim, molta violència, inclús a nivell policial. És molt fort, i moltes vegades és que ni sortim, és que no existim, és que és molt fort, és molt fort. Sí, no, al final, clar, tota aquesta part negativa, quant a la millor forma de contrarrestar-la, jo crec que és des d'una perspectiva positiva, donant aquest espai, aquesta visibilització i, clar, parlant i que aparegueu, per supost. Això mateix. Moltíssimes gràcies, Laura i Causa, per haver vingut i parlar d'aquest tema. Posarem tota la informació i en quant estiga la nova crida per a les signatures ho publicarem també. I anem a acabar el vídeo, que ens ha entrat un missatge que diu: magnífica iniciativa, convidem a la ciutadania i a les entitats a sumar-se per aconseguir un servei públic de comunicació a punt, veritablement públic, de qualitat en valencià, inclusiu i respectuós amb la diversitat i la pluralitat. Una eina contra els discursos d'odi i racistes, com no, de José Ignacio, que també ens està escoltant avui, i enviar aquesta reflexió que, per supost, per tancar el programa ens ve molt bé. Així que moltes gràcies per haver vingut i, Laura, per connectar-te, que sé que vas com vas, però moltíssimes gràcies pel teu temps. I bé, fins així el programa d'avui i ens veiem i ens escoltem la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, Gràcies. Gràcies i enhorabona pel vostre programa, Gràcies. Moltíssimes gràcies, Laura. Adéu. Me sobren paraules, agulla, fil de cosir, tisores, estufa, me sobren paraules, vermut, patates, olives, paraules molt curtes, pi, paraules molt llargues,